policies de València, fiqueu-se les bones per lo cul. Espardenyar els nostres lladres, eixos de tratges i corbates són culpables, fiances que has prescrit, no imputable, jutges sobornables és la llei, als salvatges, nosaltres indis, 6 pistolers. Delinqüència és la vostra asqueroso. L'Espardenya, més gran per tu, dis no m'entere, estàs venut, som sentimut, fora tal cul, som d'esperit forçut, enratzut i convençut. A les reserves dels salvatges, lluiten els indis contra els pistolers.